L'abril va ser un mes intens. El començàvem amb un aniversari, els 130 anys de la Torre Eiffel. Poc devia imaginar l'enginyer francès Gustave Eiffel que la seva torre es convertiria en tota una icona parisenca, francesa, europea o fins i tot de WhatsApp. La gran dama de ferro acaba de fer 130 anys i com a regal d'aniversari només demana una cosa, segurament una de les poques que no té. Un autorretrat en format d'icona, com l'Estàtua de la Llibertat. I també tindríem una data a recordar, el de la nova pròrroga sobre el Brexit. Si al programa 30 en parlàvem amb Fernando Lozano... Ahora mismo parece ser que los líderes de los 27 están debatiendo, ya sin Theresa May, que ha abandonado la sala, la fecha y las condiciones de, al parecer, una nueva prórroga. ¿Sería una prórroga corta, larga, media o no se sabe aún? Bueno, los líderes europeos, encabezados por el presidente del Consejo Europeo, por Donald Tusk, secundado por también el presidente de la Comisión, Juncker, abogan por una prórroga larga. En cambio, Theresa May, esto de la pròrroga larga no lo ve todo claro. Al 31 ja podien fer l'anunci definitiu. Els líders europeus acorden aplaçar el Brexit fins al 31 d'octubre. És la informació que no us vam poder explicar la setmana passada perquè encara no en teníem data. Laura Fernández. I ara la tenim després de 5 hores de discussions entre els 27 estats membres de la Unió Europea. El president del Consell Europeu, Donald Tusk, va confirmar aquests que han decidit concedir una extensió de la sortida del Regne Unit i evitar un trencament abrupte. Aquesta nova pròrroga també marca que si l'aprovació parlamentària no s'ha fet el dia 22 de maig, el Regne Unit haurà de celebrar eleccions al Parlament Europeu. Un programa 31 on el protagonista va ser un altre edifici parisenc. Notre Dame quedava envoltada de flames en un incendi que va fer la volta al món. I és que es tracta d'un dels símbols més importants, si no el que més, de París, una catedral gòtica amb més de 800 anys d'història que acull cada dia 30.000 visitants. És, de fet, el monument més visitat d'Europa. De com es va viure, de quin era el sentiment de molts francesos que veien entre flames Notre Dame i que fins i tot sentien l'olor de fum des de les seves cases, ens en parla de primera mà l'Amandine Tignon, la nostra corresponsal a París. Bona nit, Amandine. Bona nit. Amandine, com va viure dilluns París la notícia? Bueno, la noticia produjo una fuerte impresión, como un shock para los parisinos, una pesadilla que no quieren creer, pero esa tragedia está ocurriendo ante sus ojos sin hacer nada. Aquest programa va poder entrevistar Olivier Poisson, qui havia estat inspector de monuments del govern francès fins feia poc menys d'un any. És quasi un miracle, però no s'ha salvat totalment, ja que unes de les voltes han caigut. Amb el xoc de la caiguda de l'agulla central s'ha perdut la volta principal del creuer, que ha caigut a terra, i hi ha 2 altres trams de volta que són caiguts. Una setmana on també parlàvem amb la Núria Vila, corresponsal a Escandinàvia, sobre les eleccions finlandeses. El Partit Socialdemòcrata guanyava aquests comicis generals, però ho feia per la mínima, amb un escó més que la segona força més votada, el Partit d'Autèntics Finlandesos. Es donava per fet que els socialdemòcrates guanyarien amb una mica més de diferència i fins a l'últim moment, de fet fins al 100% escrutat, es va estar patint una mica de que poguessin fer el denominat el sorpasso, no? Els autèntics finlandesos, que és un partit xenòfob i sovint catalogat com a ultradreta. Abril també va ser el mes on van detenir Julian Assange i on Zelensky guanyava les eleccions a Ucraïna. El còmic ha aprofitat l'enorme descontent de l'expresident Petro Poroshenko per aconseguir prop d'un 75% dels vots en la segona volta. Així ho celebrava Zelensky durant la nit electoral. Я обіцяю, що ніколи не підведу вас всіх. I naostanak. Prometo que no us trairé. Per acabar, encara no sóc president i puc dir, com a ciutadà d'Ucraïna, a tots els països postsoviètics, mireu-nos, tot és possible. Усім країнам пострадянського Союзу.